títol és un homenatge, un petit homenatge, entre sentimental i satíric, a les mares, pares, fills, etc., famílies dels anys 50 i 60. Hi ha una petita dedicatòria que per mi serveix d'introducció al llibre. Diu així: a Nico, el gimsting català del carrer. A Andrés, granadier, soci del Club Polanca. A Gabriel i José, aprenents d'assegurances. I altres amics i amigues de quan la plaça Reial es deia Plaza Real. La plaça Real en català es deia Plaza Real en castellà, durant el franquisme. Aquest es titula La realitat. Era una visió transparent, massa crua, i va escollir una altra transparència, la poesia. Sense sospitar que la transparència, la poesia, un dia, podria esdevenir visió crua i posar foscor als ulls. 2. Ferit per les bruixes del bosc, perdut en la foscor, se li aparegué de sobte una fada coberta de molsa. La fada, esfollant flors, arrecerava els ulls del perdut a l'amagatat del somni. El manava lluny de les bruixes del bosc, de la seva llet de cabra enverinada, els seus flascons i potingues de verí calent. Ningú més, deia la fada, coneixia els turbants, ni el somni que s'amagava a l'amagatat de molsa. La fada i l'esma perdut cremaven silencis contra el fred i la nit més fosca. La mare no ho sabia. La tauleta de nit. Es basa en un fet que va publicar la revista El Caso, que era un setmanari quinzenal, que parlava de successos, que dirigia el periodista Enrique Rubio. I parla d'un metge que era autista, que tenia el consultori al carrer Escudellers. Es titula La tauleta de nit. A la tauleta de nit, en el petit armari de l'orinal de porcellana, una bossa amb draps d'aquesta sang. Sang, una ferida de la mare, un delicte. Va venir a casa un metge del barri, alt, amb bigoti, que un dia serà detingut per avortament i fotografiat a la revista El Caso en un restaurant fotografiat, acompanyat per les seves dues filles i no per dues prostitutes rosses, com deia el periodista. No, no era avortament, com deia la policia i la veïna, tan puta com la mare o més, però sense bon cor ni flors estampades al cul. El mirall. Apaga el llum i atansa els llavis al mirall. Du a la mà una fulla d'afaitar. Una escletxa de llum entra per la finestra. Visió. Es transparenta una imatge. Consumat el vés fred, es trenca el mirall i la imatge transparentada s'esquinça. Bocins a mirall mastegars. La fulla d'afaitar cau a terra. Enllestit aquest fragment, el poeta tanca la porta i imagina la resta del poema, que no escriurà mai. L'escletxa de llum il·lumina la sang. Poema que s'estripa tot sol. Vol escriure un poema. El comença, a mig estripa. Ho torna a intentar. Vol encabir el poema flors mortes. Per encabir-les bé, dits maldestres toquen la mort. Tant s'hi endinsen i la sacsegen que les flors s'esfullen i tornen a morir. El poema, paper humit de flor morta, es va esquinçant i s'estripa tot sol. No pot dir el perfum de les flors mortes. Gràcies.